havia editat jo, però perquè Ramon Llull aquí conta la manera de contar-ho i la seva vida tot és sorprenent, com gairebé sempre el Ramon Llull. No fa les coses com esperàvem que faria un autor medieval i diguéssim dins de la tradició, sempre és un poc diferent i il·luminador. Bé, una autobiografia normalment s'escriu amb una de dues finalitats, l'autojustificació o l'autobombo. O l'autor explica per què ha fet el que ha fet, a sobre entén que el camí triat ha estat el correcte, o explica com és que ha pogut arribar tan alt i per què és una persona tan estupenda. Per molt que podria semblar paradoxal, és exactament això que va fer Ramon Llull, en la vida que va dictar un monjo parisenc quan tenia prop de 80 anys. La diferència és que ho va fer per raons totalment contràries a l'egoisme que normalment impulsa una empresa d'aquesta mena. No ho va fer per penjar-se medalles, sinó per resoldre un problema fonamental. Ell estava convençut que Déu li havia donat la missió de convertir musulmans i jueus, al mateix temps que li havia proporcionat l'eina per fer-ho, que era la seva art tan famosa, amb les seves figures geomètriques i amb el discurs sovint d'una semblança algebraica. El problema era com persuadir a la gent d'acceptar la seva missió i, sobretot, l'autoritat de l'art. La importància d'una autoritat a l'edat mitjana es pot exemplificar amb una anècdota que va contar el gran filòsof del segle XII, Abelard. En la seva autobiografia explica que quan un adversari li va demanar com podia justificar un argument que havia donat, Abelard replica que si vol, n'hi donarà raó. Però l'adversari contesta: en aquestes qüestions no m'interessa la raó humana, sinó solament les paraules que facin autoritat. Abelard, que segurament esperava aquesta tàctica, cita llavors un passatge de Sant Agustí que deixa l'adversari esclavat. Per Llull, en canvi, citar Sant Agustí en disputes amb musulmans o jueus hauria servit ben poca cosa. I dir que el que donava era un argument racional no bastava. Així que l'única sortida que li quedava era explicar que la seva art demostrativa i general no era un simple invent seu, sinó un do de Déu, cosa que l'atorgava la validesa d'una autoritat. Per acabar de convèncer la gent, calia justificar la seva posició com a encarregat d'emprar i difondre aquest missatge. La vida que va dictar, per tant, havia de complir una finalitat doble. Primer, esclar, havia de contar les peripècies de la seva existència, la seva conversió al servei de Crist, la il·luminació, aquí a Randa, que li donà l'art, i tots els seus intents d'escampar-la, d'utilitzar-la i de persuadir papes i prínceps de la validesa de la seva missió. Això va implicar una vida molt viatgera, a més d'una peregrinació a Santiago de Compostela, va passar temps a França, a Itàlia, a Sicília, a Nord-Àfrica i fins i tot a Xipre, i una vida no sense moments dramàtics, una ferida d'espasa d'un esclau seu, un apedregament pels musulmans furibunds, un naufragi, un intent d'enverinament de part de dos servents i fins i tot un episodi amb al·lucinacions en què pensava perdre el seny. Però a part d'això, tot el relat és contat d'una manera molt viva i convincent, d'una manera que enganxa el lector. La segona finalitat ineludible era donar un tast d'aquella art que volia presentar com a autoritat. Amb la mestria de bon escriptor, l'integra en la narració d'una discussió amb savis musulmans a Tunis.
És una explicació succinta, però presenta els elements fonamentals del seu programa intel·lectual, fins i tot amb els punts de convergència i divergència amb el pensament musulmà. Tampoc hem de perdre de vista en els dos manuscrits en els quals la vida, en dues versions un poc diferents, es va publicar per primera vegada. És presentada no com una obreta aïllada, sinó precisament com a introducció a antologies del seu pensament. Això en les dues versions s'explica en la manera darrere il·lustració reproduïda al nostre llibret. En ell podem veure Ramon Llull vell amb una mà agafada a un bastó i amb l'altra recolzada damunt l'espatlla del seu deixeble parisenc, Tomàs de Maizière, qui és agenollat davant la reina de França presentant 3 antologies de Llull, etiquetades com a Electorium Magnum, Electorium Medium i Breviculum. El primer és un enorme manuscrit de devers 500 folis, 1000 pàgines, de gran format, ara a la Biblioteca Nacional de París. El segon en devia ser una versió reduïda, però ha desaparegut. El tercer és una versió més reduïda encara, el Breviculum, que conté aquesta miniatura entre les 12 il·lustrant la vida del beat, totes reproduïdes al llibre que presentava avui. Són miniatures d'una qualitat absolutament excepcional en la història del manuscrit medieval. Aquí faré una petita parèntesi per explicar qui són els personatges d'aquesta il·lustració, amb el present dels 6 llibres. El deixeble... És aquesta. Molt bé. Sí. El deixeble Tomàs de Maizière era canònic, és aquell que està agenollat, no? Era canònic de Reims, el capital de l'Artois, al nord de França, soci de la Sorbona a París i metge important. De les 3 dones que acompanyen a la reina, la primera és la seva mare, Maud, comtessa d'Artois, una primeríssima figura de la política del seu temps i una reconeguda mecenes. Ara bé, Tomàs de Maizière era el que avui en dia es diria el seu metge de capçalera, així que segurament era una posició d'influir per tal que el Breviculum pogués ser dedicat a la seva mare, la reina, i probablement fou ell que la persuadia a la comtessa de carregar-se amb les despeses de produir aquests manuscrits, amb un tan luxosament il·lustrat. Realment havia de costar un dineral extraordinari tot aquest res. Ara, en aquests llibres que es va presentar a la reina de França, la vida és reproduïda en la seva versió més àmplia, que és la versió publicada en aquest llibret, en l'original latí, encarat amb una traducció al català modern. La versió del Breviculum és una adaptació a les miniatures en una mena de còmic medieval. Pot ser el primer de la història. Això pareix una exageració, però realment són gent reconeixible en una il·lustració després de l'altra, que és una característica d'un còmic, i les bimbolles són pales, si hi ha 4 bimbolles, exemple A, B, C, D, o pot seguir tota la història visualment. Així que amb aquesta publicació podeu disfrutar d'una narració apassionant d'un seguit de peripècies intel·lectuals, afectives i físiques, acompanyada de les il·lustracions que el deixeble de Maizière va fer per la reina de França. A més, si mireu la bibliografia, veureu l'adreça d'un web on trobareu aquestes miniatures presentades de manera que quan passes el cursor damunt d'una bafarada apareix a la pantalla una transcripció del text llatí o, si voleu, una traducció al català o altres idiomes moderns. Per acabar, volia dir que com a persona una mica especialitzada en l'estudi de Llull,
Molta gent em demana quina obra seria la millor introducció a la seva figura. Darrerament vaig participar en un minicongrés de l'Estate en una sessió on es tractava precisament d'aquest punt. Dues mestres hi van explicar l'èxit que havien tingut amb els alumnes emprant la vida conjuntament amb les il·lustracions de Vervícola. Em vaig donar compte que elles m'havien proporcionat la rèplica a la pregunta que tantes vegades m'havien fet. I era una coincidència feliç. I ara, en una coincidència feliç, s'ha publicat aquest llibret que es podria dirigir precisament a aquest fill. Moltes gràcies. Bon vespre.